idée pour la petite tes grands yeux écarquillés sur l'infini. Tu es prisonnière de ta maison, de tes parents, de cet adulte qui te dit qu'il a raison et qui te ment. Toi, tu es né pour la folie, pour la lumière, pour des pays peuplés de rois. Et tu te demandes dans ta nuit de prisonnière, pourquoi tu vis et où tu vas. Pourquoi tu vis et où tu vas. Des de l'Ajuntament sempre vam considerar que les tardes Rainbow eren molt importants. Ja les anteriors edicions van ser un èxit, volem que ho continuïn sent. Cada cop hi ha més gent, cada cop tenim més recolzament i és un espai de trobada on la gent se sent molt còmoda i esperem continuar-les fent durant molt de temps. Des de Plurals, que som organitzadors de la Pride Costa Brava, quan vam plantejar fer la campanya de comunicació d'enguany, se'ns va sorgir una idea que era fer partícips a les persones de l'Star de Rainbow. Si parlem del col·lectiu, ha de ser el propi col·lectiu el que opini sobre els missatges que s'han de generar. Vam contactar amb l'equip de Brava Comunicació i amb l'equip de l'Aralat, que molt ràpidament i sobtadament van voler afegir-se al projecte i han estat part d'ell durant tots aquests mesos. En cuanto me propusieron participar en este proyecto, me pareció un regalazo. Lo que tiene de especial este proyecto es que hablas directamente con parte del público al que va dirigido, o principalmente con los y les protagonistas, ¿no? Que es lo bonito, que trabajas mano a mano con la gente para poder ir construyendo las ideas y luego ya transformarlas en imágenes o en un trabajo más profesional. Ho vam xerrar amb l'equip i tot l'equip estava molt content de participar en aquesta campanya de sensibilització amb el col·lectiu. A més, és una campanya participativa, cosa que ens va fer molt contents, perquè normalment quan et ve un client o alguna persona et demana un projecte i no pots col·laborar i endinsar-te dins del món o dins del que pensen ells. Per tant, estem molt contents i ens va agradar molt la idea d'aquest projecte. Nuit de prisonnière, pourquoi tu vis et où tu vas? Pourquoi tu vis et où